agafo una motxilla i anar tirant, anar seguint el perímetre i avui. Va, mare, hòstia, ja m'ho curo. Allà tornarà a passar el que ha passat allà, eh? Allà tornarà a passar el que ha passat allà, eh? Allà tornarà a passar el que ha passat allà, eh? Allà tornarà a passar el que ha passat allà, eh? Allà tornarà a passar el que ha passat allà, eh? Allà tornarà a passar el que ha passat allà, eh?